Doncs aquesta obra, La pràctica de la interpretació anglès-català, va adreçada a un públic força divers en el sentit que totes les persones, a tots aquells estudiants que estudiïn d'alguna manera les assignatures d'interpretació, hi poden trobar una utilitat. Pot servir pels estudiants que s'inicien en la interpretació, les beceroles, els estudiants, per exemple, de grau i de llicenciatura, encara que no vulguin fer l'especialitat d'interpretació. Serveix també pels estudiants que vulguin fer l'itinerari d'interpretació i fins i tot els estudiants de postgrau, d'un màster d'interpretació. Però no ens podem oblidar d'un altre col·lectiu que pot trobar útil una bona part de les activitats i de les explicacions d'aquest llibre, que es tracta de les persones que es dediquen professionalment a la interpretació per als serveis públics. Amb això em refereixo a aquelles persones que actuen de mediadors interlingüístics, sigui en l'àmbit sanitari, hospitals, a l'àmbit d'educació, serveis socials, policia, jutjats, etc.